Psst, passa, passa. Ja ets dins del Barça reservat. Un moment, perquè... Què tal? Benvinguts. Episodi 4 del Barça reservat. Us he de dir que cada vegada sou més la gent que entra i ens escolta el Barça reservat, i això ens agrada molt perquè, a més, ens surt comentaris, ens dieu coses bones, que us agraden les coses que expliquem, i d'altres, doncs, coses que potser no us agraden tant. Per cert, que ara els estava comentant, hi ha una persona del club del Barça que em va fer un comentari d'un episodi, d'una cosa que vam explicar aquí de la gira amb el Xavi Hernández, que potser no ho vam acabar d'explicar del tot bé, o aquesta persona creu que no va quedar ben clar. Doncs un dia d'aquests, en un episodi, explicarem aquesta informació de la gira dels viatges. Jo ja vaig dir que els viatges de la gira i els viatges en general del Barça sempre és un tema que porta molts comentaris. Som aquí amb l'Oriol Domènech, el Javi Miguel, el Xavi Campos, i s'estrena la Ruth Vilal reservat. Què tal? Molt bé. Quina il·lusió que entres al reservat, i encara tenim una altra estrena avui. Un dia ja vam entrar per trucar. Sí, però clar, i vam dir... Però jo trucava la Laia, Jo no sabia que érem aquí. I vaig dir, un dia vindràs. Un dia vindràs, i ha vingut. I encara tenim una altra persona que s'estrena avui, que és el Ramon Salmurri. Fa tard, com sempre, al reservat. Sí. No passa res. Estem acostumats. Un clàssic. I li perdonem, perquè a més avui vam informació d'una foto que s'ha fet bastant viral. I ella ens explicarà cosetes. Diré alguna cosa més de la foto. De Massip. Ja està. Enric Massip. I una foto a Instagram. I ens explicarà cosetes. Però això serà més tard. Quan entri el Jai Miguel, avui ha tornat al reservat, perquè també ens explicaràs cosetes. Sí, és la tercera vegada, Ja és la tercera vegada. També vas entrar per telèfon, També em vas trucar un dia del Barça reservat. Per això, al final ja porto tres, molt bé. I tu ens explicaràs cosetes, jo crec que hi ha una mica de preocupació amb les lesions al vestidor del Barça. Bé, normal, no? Bueno, de fet, això que explicaré va començar a la gira. O sigui, no sé si és un tema ja una mica delicat, però clar, quan porten la gira, no?, ja es posen nerviosos, no? La gira, molt sí, bé. Sí, a la gira va haver una reunió. No m'expliquis res, detalls, una mica. Una reunió, alguna cosa per prevenir lesions. Algunes mesures que Xavi ha pres per prevenir lesions. Correcte. Més d'una. Més d'una? Més d'una. Ara ens ho expliques. S'estan aplicant perquè, gran desastre, però hi ha hagut alguna lesió. És un clàssic. Una esperem que no s'apliqui mai. Sí, esperem que no s'apliqui mai, perquè llavors seria mala senyal. I l'altra sí que sembla que s'està aplicant prou bé. O sigui, són dues coses mínim que ens expliques. Però que és molt dràstica. No per dràstica, sinó perquè el que suposa aquesta mesura, si al final es té que fer, o es té que dir-li al jugador, no pots fer-ho, això. Bueno, ja ho explicarem bé, perquè si no ara la gent deu pensar, m'estic fent un lío, no? M'estic fent un lío. No, està pensant, ostres, m'estic preocupant. Això que dirà Jai Miguel és important. Però ja ens ho explicaràs. I al costat està mirant l'Oriol Domènech, que avui torna al reservat, és un clàssic ja del reservat, per parlar de Mercato. Quin Mercato? Avui crec que és un Mercato de seccions. Seccions. Però també és interessant aquest Mercato. Sí, també és interessant. Ja està bé que algun dia parlem de seccions. Està bé, i està bé. I de futbol base també, no tot és futbol de primer equip. Està bé, ens agrada. Però com que s'estrena la Ruth avui, la Ruth Vilà, i em vas trucar per telèfon, que crec que eres a... On eres quan em vas trucar? Anava de València. Que una nit sense dormir, la nit d'Oliva, que la vam passar els periodistes davant de l'hotel, tot l'embolic de la Federació Espanyola. És que d'unidó al Barça femení, al futbol femení, vaja, se n'han parlat i se n'han dit moltes coses. Una d'aquestes coses ha estat la marxa de Márquez Zubizarreta del Barça, que més o menys es podia intuir, però vaja, va sorprendre sobretot perquè tampoc s'acaba d'entendre per què marxa, o tots els motius de la marxa de Márquez Zubizarreta. No, es deia que hi havia un desgast personal i professional, i s'ha parlat molt de les ingerències, no? Que és un tema que va sortir molt amb el canvi també de direcció esportiva al masculí, i es deia que si era l'entrada de Deco, però les ingerències que nosaltres hem trobat no seguien de la direcció esportiva masculina, sinó de presidència. De presidència? Sí, de l'àrea de presidència. A veure, explica'ns. Doncs una d'aquestes ingerències que van provocar que Márquez s'enfadés i que comencés a rumiar amb la seva sortida del club, tot i que tenia contracte fins a final de temporada, és la sortida del club de la que era la seva mà dreta, que es diu Jessie Engelhardt. Jessie Engelhardt és una advocada d'origen holandès, establerta a Barcelona de 30 anys, és especialista en dret de l'esport, experiència UEFA. La fitxa Márquez Zubizarreta el novembre de 2022 i
la coneixia, però té una gran sorpresa perquè destaca que és una molt bona professional, una gran professional. Els que han treballat amb ella també ho destaquen, sobretot ella porta el tema més de gestió, administratiu, redacció de contractes... És a dir, que per Markel era una figura que de cop i volta... Molt important, sí. En poc temps es converteix en algú molt important. Sí, sí, perquè a més sabem que les jugadores tenen contractes curts i en les últimes temporades, amb el boom de l'equip femení, doncs s'han hagut de fer renovacions importants i a la Premier comencen a pressionar. I ella també tracta amb temes de patrocinadors, d'aconseguir més sponsors per la secció, i Markel i la gent del seu entorn està molt content amb com funciona. Però a l'abril, és a dir, 6 mesos després que la fitxin, un dia la crida al seu despatx Xavier Budó, que com sabeu és el director d'esports del club, i li diu a Jesse Engelhardt que rescindiran el seu contracte. Després de 6 mesos, eh? Tenia contracte, 6 mesos... Sí, sí. I ella pregunta quines són... Queda en xoc, i pregunta per què, i no li acaben d'explicar quines són les raons, però sí que li diuen que és un mandat que ve de presidència, que ve concretament de la mà dreta del president, una persona a qui ja n'heu parlat, de Manana Georgiadze, que comunica a Xavier Budó, que des de presidència es considera que ella no està fent la feina com s'ha de fer i que l'han de fer fora, però sense concretar res més. Ella queda en xoc. Ella també és especialista en marca personal i treballa molt en com un s'ha de vendre professionalment. I aleshores, en aquell moment no sap com reaccionar, però al cap de pocs dies considera que per la seva faceta professional i per una qüestió d'integritat, de com ella entén la professió, és millor que marxi ella que l'acomiadin. I aleshores presenta la seva dimissió i marxa del club sense entendre encara què va passar, per què la fan fora, perquè no hi ha cap motiu professional. A més, Markel Subizarreta, que és el seu cap més immediat... I això no ho hauria de decidir Markel Subizarreta? Sí, clar. No ho sé. Quan parla d'ingerències... Això és una ingerència, una àrea que no és la seva, decideix l'acomiadament d'una persona que ell és de la seva màxima confiança i que ella ha portat al club. I aleshores, a partir d'aquí, ella queda en xoc i, de fet, recorda aquest episodi com la part professional més fosca que ha viscut mai en la seva carrera professional. Però per tant... Això passa abans de la final de la Champions. Això passa a l'abril, sí, sí. De fet, Markel Subizarreta... sí, sí, en aquella època... comunica al club que vol marxar abans d'aquella final de Champions, de la final d'Eindhoven. Clar, jo no sé, clar, ella tampoc sap els motius, jo no sé quins poden ser els motius, però des de presidència que es prengui aquesta decisió... Després gent del seu entorn li deia, home, hauries d'haver dit que si era un tema de presidència potser que el president t'expliqués els motius directament, no? Si era un tema de presidència i no que fos manant a la mà dreta del president la que digués que des de presidència es decidia això. Però ja en aquell moment, com us deia, queda clar, evidentment, no s'ho espera, i aleshores no demana aquestes explicacions, i ara, quan li preguntes, m'expliquen que no vol recordar gaire aquest moment perquè ho va passar realment malament. I ella marxa, no, o sigui, renuncia a cobrar diners de la rescisió? Sí, al final marxa ella. Ella entén... No sé si però és que estem parlant de que segurament renuncia a molts diners, no? Segurament. Perquè també et dic, jo crec que era, i ara potser, tenia un sou important també com a persona responsable. Vull segurament. No era un dels sous baixos, sinó que era un sou alt. Sí que és cert que aquesta decisió va sorprendre en el seu moment i que tampoc, jo vaig preguntar, però... I em van dir, no sé, va anar d'un dia per l'altre, de cop i volta ja no hi era, i ben bé allà dins tampoc sabien ben bé per què els motius, però vaja, segurament és un d'aquests motius que explica aquesta marxa de Markel Subizarreta. No l'únic. No. Algú més n'hi ha i algú més ens explicarà, suposo, aquí al reservat. Ja en portaré algun altre. Doncs bé, l'estrena de la ruta en aquest reservat. Què us ha semblat? Inquietant, sorprenent. Sí. Sí, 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 a mi també m'ha sorprès bastant aquests motius des de... Tota la història en si, no? Sí. Que prescindeixin d'una persona que funciona, aparentment funciona, i el seu responsable més directe n'està molt content, i després que renunciï ella a una indemnització important, perquè la volen fer fora i renuncia. La Ruth diu que en propers programes portarà més motius de la marxa de Markel. Ah. Jo crec que queda suficient. Sí. Jo sóc el director esportiu del futbol femení del Barça i em fan fora la meva mà dreta sense que jo tingui ni veu ni vot, i jo plego el dia següent.
Sí, crec que li van demanar això, no? que aguantés fins al mercat d'estiu. Sí, van demanar que aguantés primer al final de temporada, clar. Venia una final de Champions i és una persona de confiança de les futbolistes. I després li van dir si podia aguantar el mercat. És veritat que ella més estava negociant. Ella acaba contracte el 30 de juny. Mm. També estava negociant la seva sortida del club i havia de fer equilibris entre el que li convenia econòmicament, perquè hi havia una liquidació de contracte abans d'hora, i el que ell volia professionalment. I al final s'han acabat de posar d'acord amb aquesta liquidació de contracte just fa poc temps, quan ja ha acabat el mercat també d'estiu. Doncs, Ruth, ja deixem marxar, que sabem que has de marxar ràpid d'aquest reservat. Si et trobes el Salmo aquí fora, li dius que vagi entrant quan vulgui el reservat. Fins ara, Ruth. Perquè ell parlava d'aquesta foto viral, però deies... clar, jo no sé si hi ha algun motiu econòmic també. Ja dic que em consta que tenia un sou elevat i com que estan fent tantes retallades a les seccions i a tots els departaments del club i també el futbol femení, potser era un dels motius. Deien que el femení era un dels pocs àmbits o l'únic que no patiria retallades. Sí, però això ja ha quedat clar que no, que no serà així. Jo, aquestes retallades de les seccions, Mercato, senyor Mercato, Oriol Domènech, afecta també a la secció de la qual vols parlar avui, que és l'handbol. Afecta aquest any a totes i seguirà afectant. Espera, que ha entrat el Salmurri, per fi. Aquí, fent tard, com sempre. Què tal? Bona tarda. El dia que s'estrena el reservat. Això es pot sentir al matí, a la tarda, a la nit, matinada, quan vulguis. Sí, el que... Salmurri fent tard, sí, sí. No, i arribo quan sóc cridat, res més. Has dit bona tarda. És una manera de saludar. És una manera de saludar. Intentem evitar aquest tipus de retallades. Ell saluda sempre així. Bona tarda, diu sempre, perquè ell no sap mai on viu, però... Ell sí que és l'especialista d'handbol. Tornaré poc al reservat. Tornaré poc. Perfecte que hagi vingut el Salmurri, perquè parlem d'handbol i de mercat d'handbol. Segur que ho explicaré i ho sap segur, però bueno. Bé, doncs millor, mira, ja està, dues persones. A veure, de qui ens vols parlar, de quin fitxatge? D'un possible fitxatge per la temporada que ve del Barça d'handbol, perquè durant aquest estiu s'ha parlat molt d'una baixa que tindrem o la temporada que ve o d'aquí dos, que és la de Gonzalo Pérez de Vargas, el capità fins l'estiu passat del Barça d'handbol, que és públic afirmat pel Quil per d'aquí dos anys. Però bueno, pot ser que se'n vagi l'any que ve, d'aquí dos anys. Això és una cosa que han de negociar Quil i Barça. Però no hem parlat gens de qui pot ser el seu substitut. I qui pot ser el seu substitut? Es podria dir que hi ha diversos possibles, sí, però diríem que el favorit de la llista seria un jugador que es va formar al planter del Barça, que va haver de marxar perquè la porteria del Barça estava molt ben coberta quan ell va arribar a l'equip sènior, i que després de quasi 10 anys fora doncs podria tornar a la temporada que ve, com és el Nacho Biosca. Bé, Salmurri, Nacho Biosca, bé. Sí, home, ara, i a més ara mateix està segurament en el millor moment de la seva carrera. Està a la porteria del Vesprem, va signar per una temporada aquest estiu i està en un gran moment de forma, discutint-li la titularitat a Rodrigo Corrales, que és un altre porter format al Barça Internacional per Espanya. I a més, hi ha hagut contactes entre el Barça i Nacho Biosca. També et dic que més val que el Barça s'espavili, perquè el Vesprem ja li està plantejant la renovació a Nacho Biosca. Ja estem. Qui el porta, el jugador? Un ex jugador del Barça d'handbol. Un ex jugador del Barça? Uf. Bueno, fa molt poc que fa de representant, que crea la seva pròpia empresa. Ah, sí? Amigo. El coneixem molt, català. Molt, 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 sí. Un dels grans capitans de la història del Barça. Ah, Víctor Tomàs, d'acord. Víctor Tomàs és representant? Des de fa molt poc, des que va deixar el club fa uns mesos. De fet, hi ha diversos factors que es pot dir que apropen el jugador al Barça. Un és, ell és nascut a Barcelona, és molt culer, i el seu somni és jugar un dia al Barça, per tant, jo crec que això l'apropa molt. L'altre seria Víctor Tomàs, que, evidentment, suposo que ell, com a representant, buscarà el millor pel jugador i no li dirà que vingui al Barça si té ofertes millors. Si potser el Vesprem li ofereix un gran contracte de llarga duració, doncs, escolta, això ho acaba decidint el jugador. Però no és el mateix tenir un representant estranger que té com a representant el Víctor Tomàs. No, un altre factor que ha dit el Samu, acaba contracte amb el Vesprem aquest any. Vull que queda lliure. Hi ha altres representants que fins i tot en el context actual encara et podrien ajudar més a fitxar pel Barça. Però vaja, Víctor Tomàs farà tot el que pugui. Qui vols dir? Qui voleu dir? Pel Barça. Aquí el reservat es parla clar, Valero Rivera, no? Ah, és un representant. Aquí no s'insinua, aquí es diu. Però a més... Però Valero és el del Gonzalo, no? Valero és el del Gonzalo, sí. I en aquest cas no ha servit per continuar. No. Bé, aquesta va ser una de les preguntes que li vam fer al Gonzalo, que com és que el seu representant, que alhora
era assessor del president en matèria d'handbol, doncs no... Quin havia estat el seu paper en tota aquesta negociació, perquè era una situació complicada. D'un costat era l'assessor del president. I què va dir? Què va dir? Bé, no va entrar. No va entrar. Bé, doncs jo, aquest és un dels noms. I l'altre? Un altre factor pot ser... Ell té molt bona relació amb l'Enric Macip. De fet, ell és de l'any 95... Un moment, ha sortit el nom. És que avui hem de parlar d'Enric Macip. Ah, bueno, ell és de l'any 95, amb el Nacho, que és de la mateixa edat de l'Eric, que és el seu fill, sí, que va jugar al Barça d'handbol i que ara és un actor molt reconegut, amb molt prestigi. Sí. I el Nacho ha sigut molts anys entrenador del caput de l'Enric, vull dir que hi ha molt bona relació. Vull dir que en el sentit que jo crec que si a última hora, segur que al vespre, és molt possible que al vespre li pugui oferir més diners que al Barça. Llavors jo crec que al final, si l'Enric té... li pots fer alguna trucada i convèncer, també pot ser un factor més. Clar, que si estàs dubtant, diu, escolta, vine al Barça, que estaràs molt bé, que ens coneixes... Jo crec que hi ha molts factors que fan que apropin el Nacho la temporada que ve al Barça. També falta veure, aviam, si Quil i Barça es posen d'acord amb el tema econòmic pel traspàs del Gonzalo de l'any que ve, perquè Gonzalo, hem de recordar que li queden 2 anys al Barça. Un traspàs de Gonzalo Pérez Vargas a Alemanya, el Kiel, quina quantitat suposaria? Perquè això, en el futbol estem molt acostumats a valorar aquest tipus de traspassos a l'handbol. El Salmo ho sabrà millor. Jo, si ara em preguntes, no tinc ni punyetera idea, però et diria cada partida, a mi el Barça demana 800.000 euros i el Kiel te l'ofereix 200.000. 400.000, 500.000. Sí, és complicat. Perquè a més li queda un any de contracte, és un jugador que ja tindrà 34 anys en aquest moment. És un bon traspàs, això, 500.000 euros a l'handbol. Secció d'handbol, és una bona xifra, ingressar això. Sí, sí. Pensa que moltes vegades, per exemple, el Barça d'handbol, quan fitxa jugadors i ha de pagar clàusules o ha de pagar traspassos, ho fa via partit amistós. És a dir, jo et pago una quantitat i, a més, em comprometo a venir a casa teva a jugar un partit amistós. Un partit contra el Barça sempre porta molt públic i molta expectació i, per tant, aquell dia el club penedor ingressa. Això ho feia Minguella amb Romario als anys 90, us en recordeu? Que pagava ell el traspàs amb Romario i després TV3 organitzava uns amistosos i ingressava els diners per recuperar-ho. Molt bé. Faríem bé un reservat vintage també. Això segur que s'explicarien moltes coses. Hauria d'haver-hi una secció cada dia vintage. A tu t'agradaria aquesta, eh? Doncs escolta, planteja-la. No cal ni plantejar-la, vull dir, aquí parlem del que vulgueu. Què vol dir plantejar-la? Però si és ella la que decideix, no? És la jefa, no? Ah, si mateixa. Autoplanteja-la. Molt bé, doncs hi ha el Javi Miguel que està molt callat aquí, perquè això de l'handbol potser no acaba de controlar el tema, però tens ganes. No, encara no pots parlar. Encara no pots parlar. Si no he parlat encara. Per això, no pots parlar. Ara Javi Miguel està pel pàdel, s'està iniciant el pàdel. Ja ho sé. Mira que parles del pàdel. No acabo encara de donar el pas endavant, de veritat, eh? El pàdel té... Perquè vaig a algun torneig aquí que organitza l'amic i no avanço. El pàdel genera amistats. El pàdel fa amistats curioses i hem dit que parlaríem d'una foto viral, vau veure? O el post que va fer Enric Macip a Instagram amb Albert Luque, donant suport a Albert Luque, enmig de tot el pollastre que hi ha ara mateix. El vau veure, no? Sí. Albert Luque és el director esportiu de la Federació Espanyola i és un dels assenyalats pel grup de futbolistes que va passar de testimoni a imputat en el cas Rubiales, perquè va ser un dels dos emissors que Rubiales va enviar a Eivissa a parlar amb Jenni Hermoso després de tot l'afer del... I va fer aquest post, Enric Macip, i clar, no passa desapercebut que un assessor del president del Barça, amb totes les jugadores del Barça que hi ha implicades, faci aquest post de donant suport a Albert Luque. Salmo, a veure d'on ve aquesta connexió i la història d'aquest post. Un post on posava... hi havia una foto conjunta entre Enric Macip i Albert Luque i posava: ets de les millors persones que m'he creuat a la vida, un home íntegre, discret, bon tio i autèntic. Sempre el teu equip, amic meu, ets un gran. Clar, això, que a més el missatge, jo crec que dins del club... De molta fidelitat. I això era el mateix dia en què Albert Luque havia passat de testimoni, diguem-ne, a imputat. Evidentment, aquest post no ha agradat gens, no diria dins del club, però a certes persones dins del club. Home, però... estic convençuda que no ha agradat si des de fora... Perquè s'entén que és un posicionament d'una persona amb poder i amb pes a dins de l'entitat i que no tocava. Però, bàsicament, s'entén que Macip és una ànima lliure. Hi ha molts aspectes en què Enric Macip, i aquest és només un d'ells, funciona de manera autònoma i no sempre respon al que es demana des del col·lectiu, i això li ha generat certes topades. En molts aspectes és una virtut, és una persona que té molta personalitat, i en d'altres aspectes doncs pot ser pot suposar un petit problema, sobretot a nivell intern, perquè no agrada que algú vagi pel seu compte. Petit o gran, també, de vegades, eh? De vegades, petit, de vegades... Però vaja, aquesta relació amb l'Albert Luque...
són amics des de fa molts anys i és una amistat que s'estructura en tres pilars. El primer és el pàdel. Home, són Javi Miguel, els dos. Ja ho tens. Pues mira, si volen jugar ja saben. Els dos són molts jugadors de pàdel, jugadors, a més, diria que d'un nivell important. Mà de fusta. D'un nivell... Què vols dir, que no són tan bons com tu? No, l'Eric Bassim juga molt bé, perquè juga molt, però no té una extrema habilitat, Uri, amb el... Ara no criticarem l'estil del pàdel de superdelicada, diríem. Ara ens sentirà i es enfadarà. Enric és competitiu de mena. Molt, juga molt bé. Els dos. L'altre no el recordo. A nivell d'exesportistes, és el més lloret que hi ha, eh? Sí. Víctor Tomàs juga millor que Enric Masip. Per mi. Compte, que et fem mullar ara, Oriol. No, a més, juguen... És que són molt diferents. Molt diferents. El Víctor és esquerrà. Jo l'únic que puc dir és que l'últim partit em va guanyar Víctor Tomàs. Enric Masip. Bé, que t'ha guanyat tu. No, a tu segur. A tu amb una malligada a l'esquena et guanya. No. L'últim partit que van jugar Enric Masip amb la seva parella i Víctor Tomàs amb una altra parella, amb Víctor Tomàs. Però a veure, no desviem. Sí, el pàdel és un dels punts aquests de trobament. Un altre dels pilars. Els mitjans de comunicació han coincidit en tertúlies i especialment recordada és la col·laboració que tenien tots dos a un programa especialment conegut a les Espanyes com El Chiringuito. Ostres, sí, és veritat! On Albert Luque era tertulià del Chiringuito i on Enric Masip va ser un dels fitxatges estrella del programa l'any 2014, l'estiu del 2014, com a tertulià del Chiringuito. Sí, sí, Enric Masip va ser tertulià del Chiringuito de la mà d'Albert Luque. I la tercera és la campanya electoral de Joan Laporta l'any 2015. Quan Laporta munta el seu equip en l'acte de presentació i és Albert Luque, i és una de les personalitats que acompanyen a Joan Laporta. De fet, Albert Luque entra com la mà dreta d'Erika Vidal. Erika Vidal era aleshores secretari tècnic del club i Luque entra com l'assistent, l'ajudant d'Erika Vidal. El que passa... Però no va acabar aquella campanya, desaparèixer. No va acabar, tot i l'esforç que va fer tota la família, perquè fins i tot el pare d'Albert Luque va treballar molt intensament per la campanya de Joan Laporta, recollint signatures i portant-les a la seu electoral de Joan Laporta. Això és 2015, No 2015. No, l'altre intent. El 2015, en aquella candidatura, Enric Masip era el responsable de la secció de Mont. I per què va desaparèixer? Doncs perquè tal com va sortir Albert Luque la primera fotografia, la gent va recordar unes declaracions que havia fet precisament en aquest programa un temps enrere, on havia dit que era el moment de vendre's a Leo Messi. Ah! Ostres, no m'han recordat per tant. Luque va sortir en aquella primera fotografia i ja no va aparèixer mai més a la candidatura. Això a vegades passa, quan estàs en eleccions. Joan Laporta. Però l'amistat s'ha mantingut fins al punt que, quan Joan Laporta torna ara a la presidència, en la seva primera final de Copa, amb Ronald Koeman a la banqueta, que el Barça guanya a l'Atlètic de Bilbao, una de les persones que acompanya l'expedició blaugrana i que es va poder veure tranquil·lament passejant-se amb Enric Masip, per exemple, aquells dies de la final... No treballava a la federació, ja? No sé si estava vinculat ja o no a la federació, però vaja... Albert Luque, dic. Sí, era Albert Luque, que era present en aquest primer títol de la segona etapa de Joan Laporta. Doncs vaja, la història d'aquesta foto viral, que dins del club no ha agradat gens, i jo en part ho entenc, que no hagi agradat, Albert Luque, que de moment és a la federació, veurem com el seu futur, però si no, pel que dius, si surt de la federació, potser fins i tot Masip se'l porta al Barça. Dic jo, perquè... Bé, ja... De moment hem fet una story. De moment estem aquí. Per cert, que la federació, que està enmig de tot aquest canvi, no sé si regeneració, no sé com acabarà la federació, però vaja, si ja... Tu coneixes bé la federació Campos, i la federació espanyola, sí, la coneixes bé, i no sé com acabarà, però vaja, una nova etapa com de reobertura o de diferent, i això farà que potser hi hagi més acostament a la Lliga, que fins ara es portava fatal. Ja s'està produint això, la sortida de Rubiales directament ha produït que la gent que s'ha quedat a la federació i que era de l'equip de Rubiales, no oblidem-ho, ja hagi començat a aproximar-se al gran enemic de Rubiales, a Javier Tebas. No et diré que siguin signant la pau, però estan en camí, estan treballant. I això suposa, per exemple, que a la Lliga Tebas hagi obert el calaix i hagi tret el dossier d'aquell projecte de portar algun o alguns partits de Lliga fora del territori espanyol o estatal. A Miami? A Miami, per exemple. Recordeu aquell projecte de jugar un Girona-Barça a Miami? I tant, mare meva. Els dos clubs estaven conformes. Al final el Barça hi va renunciar-hi. Això havia de ser el gener del 2019,
però sobretot el que va passar és que la Federació Espanyola, amb Luis Rubiales com a president, es va negar categòricament a concedir el permís a la Lliga per endur-se un partit de competició estatal que normativament el gestiona la Federació Espanyola, tot i que sigui de la Lliga, van impedir que jugués a Miami i allò va quedar oblidat en un calaix i ara s'ha tornat a obrir. I no et diré aquesta temporada, que potser anem una mica justos de timing, però a mig termini, potser per la temporada 24-25, sí que tenim ja un partit fora de l'estat espanyol. Segurament la primera opció seria Miami. Però n'hi ha més, podria ser en altres llocs. Sí, ja s'estan plantejant opcions de països on es mouen molts diners i que s'estan vinculant els últims anys al futbol. És fàcil imaginar-te quin. Aràbia? Aràbia Saudita. Uau! Qatar. Quina sorpresa! Fins i tot la Xina, el Japó, ens comenten fonts de la Lliga. Un Barça-Girona, també. Això no ho sé. No sé si repetirien la fórmula de Girona-Barça. Era Girona-Barça, perquè Barça-Girona, com el Barça normalment... Ah, sí, me'n recordo. Es necessita més per guanyar el títol, doncs hi havia més controvèrsia. Però vaja, a partir d'ara... jo diria que d'aquí un any ja començar, si no s'ha jugat ja, estarem ja parlant d'aquesta possibilitat de jugar-se un partit primer a Miami i després ja veurem a on. En parlarem, també, aquí al reservat, parlarem, ostres, d'aquests partits. Jo crec que 24-25 sí, però veiem també quan dura Tebas al front de l'LFP. Diu que es presentarà, no? A la reelecció. Ho veurem. És veritat. El vaig sentir fa poc dient que es presentaria... No, però... ell gana segur que en té. Però dins de la Lliga també hi ha gent que té ganes de... Okay, jo crec que hi ha cada cop hi ha més clubs... Que no el veuen. Jo crec que el fair play d'aquest mercat d'estiu ha fet molt mal. Sí, perquè aquí parlem molt del Barça, però no és l'únic club que ha afectat. Molts clubs els ha afectat. Han deixat de fitxar els jugadors que volien fitxar, han tingut molts problemes. Jo crec que hi ha més equips que cada cop estan més en contra de Tebas. A veure, que està a punt d'arribar aquella veu que arriba i ens... tanca el reservat, que és la veu de Bo, i no vull que, si us plau, el tema gros, no? Que no expliquem les mesures que ha pres Xavi davant de les lesions de l'equip. Què està passant, Javi, a veure, què és això? De fet, té relació amb les gires i amb el pàdel, entre altres coses. Sí? A veure. Doncs, a la gira, aquest estiu, va haver una reunió de Xavi amb la plantilla i el seu staff, i els va explicar que a partir d'aquesta temporada... les activitats esportives fora de la ciutat esportiva no eren aconsellables. Activitats esportives? Abans, evidentment, o sigui, el que sabem partits tothom de és que no en jugaven. És que, clar, però vull dir que abans estava prohibit per contracte, ja sabem que és tot el que sigui activitat de risc, no? Que sigui esquiar, el que va passar al neu era aquí en principi és impensable. Motos d'aigua. Motos aquàtiques, tot això està prohibit en principi per contracte, però altres activitats més lúdiques no hi havia un control. Doncs ara, a partir d'ara, sí que hi ha. O sigui, no és que estigui prohibit, però s'ha aconsellat de que qualsevol pràctica esportiva fora de l'àmbit professional pot, hi ha un risc de lesionar-se i, si ho podem evitar, millor. Aquest pas, en principi, s'ha donat i, en principi, tots els jugadors estan bastant per fer-ho i no hi ha hagut encara cap problema. Però hi ha un altre pas. Aquest és una mica més complicat d'entendre per alguns jugadors. En principi, no s'aconsella que hi hagin recuperacions fora del club. O sigui, quan un jugador es lesiona, hem vist imatges de jugadors sud-americans, sobretot, que marxen a Brasil, o altres jugadors que tenen un fisioterapeuta o una persona de confiança, i aleshores, per exemple, l'últim cas, l'Ansu Fati, que va estar quasi 8 mesos fora de... Sí. Doncs, a partir d'ara, això no, en principi, no està permès. Això no és que estigui prohibit, perquè, clar, exempcions poden haver, però es considera que es perd el control. El club perd el control del jugador quan marxa fora a fer una recuperació. I aleshores el que volen tenir és màxim control de tots els passos que fa aquest jugador a la seva recuperació. Llavors, l'única forma de tenir-ho és que estigui a la ciutat esportiva. Ara per ara, per això he dit que esperem que no passi mai, perquè ara per ara aquest tipus de lesions és quan són més de 6, 5, 7 mesos, que sempre es diu que és perquè si, el que no pot ser és que estigui aquí... és una cosa més mental que física, no? Perquè aleshores agafa ansietat veient els seus companys entrenant i ell encara no pot. Això és l'excusa que moltes vegades s'ha donat perquè els jugadors marxin fora, no? Doncs l'exemple que han posat, o l'exemple que més
han donat és l'exemple de l'Araujo, que Araujo va estar bastants mesos fora i en cap moment va marxar a la selecció, bueno, la selecció no, a fora, a Uruguai, o a recuperar-se en un altre lloc, sinó que va estar a Barcelona recuperant-se i, a més, fent una recuperació òptima. Va anar al Mundial, no? Va anar al Mundial, però clar, això sí que no ho poden controlar, clar, però això no ho poden controlar, anar al Mundial. No, ja t'entenc. I van patir prou, al Barça. Però clar, hi ha jugadors que tenen recuperadors de confiança, Pedri, per exemple. I cada vegada més. Clar. Sí, doncs aquests jugadors que tenen gent de confiança, que treballen amb ells i que el club el considera positiu, tenen que tenir, bueno, han de tenir una predisposició total per informar el club de tot. I això perquè no passava fins ara? No, no al 100%. Ah, no. No al 100%, no al 100%. A vegades es trobaven que, per exemple, una setmana en el club treballen a l'adductor i treballen al quàdriceps i aquest el jugador també treballava amb el seu fisio de confiança, amb el seu recuperador de confiança, les mateixes càrregues musculars i aleshores podien tenir un problema de sobrecàrrega. Doncs això és el que ara mateix no passarà, perquè hi ha un control exhaustiu. És més, li han recomanat a aquests jugadors que tenen els fisios personals que vinguin a la ciutat esportiva a treballar i que ho facin a la supervisió del club, que no ho facin a casa. Ja sé que els jugadors tenen molt gimnàs, que tenen moltes peces i que tenen molt... Però és la recomanació que fan perquè és la forma de tenir tot molt més controlat i la prevenció molt més fàcil de fer. Perquè estem parlant, per exemple, de Pedri, un jugador que té un recuperador, una persona de confiança que treballa amb ell. Sí, doncs, curiosament, és el jugador que més es lesiona. Ja. Curiosament, en el club veuen que aquest jugador que té un recuperador personal i que fa molt hincapié en treballar amb aquesta persona o amb aquestes persones, és a la que més se lesiona els últims anys. Això és assenyalar-lo molt, eh? No, sí. Jo dic curiosament. Curiosament. Llavors, per això prefereixen tenir un control més exhaustiu i més absolut. Jo això ho entenc, eh? Sí. Veig normal, eh? Clar. Que ho faci així. I en principi sí que sembla que estan per la labor, vale? De fer les coses una mica millor. Ara i què és allò que deies, que tant de bo no es tiri endavant? No, clar, això, imagina't que un jugador es lesiona per creuats, 6 o 7 mesos, i llavors digui, vull anar a... Ah, d'acord, d'acord. Pues esperem, perquè es plantejarà un problema, perquè en principi en el club ara mateix això no ho veuen bé. Mm-hmm. Però clar, si el jugador és un problema mental, l'ansietat... No? Vol anar a Rafinha al Brasil. Clar, i aleshores tindrem un problema, perquè... Bueno, tindrem un problema, acceptaran el que digui, perquè l'última paraula sempre la té el jugador. Però en el club consideren que si es fa les coses des del màxim control en la ciutat esportiva o la supervisió del Barça, millor. Però jo no m'imagino a tots els fisios de tots els jugadors anant a la ciutat esportiva. Problemes jo, de la laboralitat, tema de control i coordinació, això veig perfecte. Clar, és difícil. Sí, però ara no hi havia. Ara no hi havia. Ara sí, si hi ha, però doncs esperem que... D'aquí acaba aginant la ciutat esportiva... Bueno, és la recomanació que han fet per tenir el control absolut. I... Digues. No, és que volia fer un petit matís, un incís, més que res. Un incís de què? Sí. Sabeu que el Xavi va dir que no podia veure el partit contra el Girona perquè estava en un cumpleaños? Sí, ara ens has fet un gir aquí. Sí, perquè és que jo dic, això s'acabarà sí, i no ho diré. Estàs sentint, no?, que està a punt de caure la veu, encara no? Sí? Doncs, què va passar? Sí, doncs, un aniversari va dir que no podia veure el partit. Dos. Ah, dos? Dos. Un era el seu germà. A l'Òscar feia el 24 de setembre, sí, feia 47 anys, i aleshores per coincidir, perquè no li va, que era un diumenge, aleshores no va poder, i aleshores van fer el dissabte. Va ser el seu germà i la parella del germà gran, l'Àlex, la Maria, que feia també 35 anys. O sigui, que aleshores van fer un cumpleaños... Un berenar a sopar? Un brunch d'aquests. Va matar un pas pàjaros d'un tiro, com es diu. S'ha de penjar una foto de tota la família junts a Instagram. Sí. I ben elegant. Molt bé. Bueno, això era... Que la gent ho sàpiga. No, està bé. No, ja ens explicaràs més cosetes d'aquestes que ens agraden. Molt bé. De Xavi, de l'aniversari. I demà sí que farem un episodi. No, demà episodi no, és broma. Però Enric Massim hi ha moltes coses, eh? Per exemple, un sopar de Nadal. Va passar alguna cosa amb Enric Massim en un sopar de Nadal? No ho sé. Preguntaré per si... Has esgotat el temps del Barça reservat. Si en vols més, busca'ns en un altre episodi.